Avui el programa va de corrupció. Avui el programa va de bici. Avui el programa va de Miami. Avui el programa serà massa. Oh! Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum. Nyigu, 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 ai, ai! Para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum, pa-pum. Això és massa, plas! Vinga, vinga! Para-pa-pum. Para-para. Què? Que para-pa-pum, pa-pum. Mira, mira! Nyaca! Atachim i param! Això és massa! Doncs escolti'm, avui veurà vostè unes sorpreses increïbles perquè el Màgic Andreu ens presentarà amb un actor fantàstic de televisió, de cinema. A mi m'agrada molt el cinema. A tu t'agrada el cinema americà? Fan unes coses avui en dia. L'altre dia vaig veure una pel·lícula d'aquestes modernes, l'últim cop que vaig anar al cinema. Sí, i de què era? D'aquestes d'efectes especials, d'aigua, de foc, de serp. Seria alguna pel·lícula de Steven Spielberg? No, del Cecil B. DeMille, era Els 10 manaments. Ah, doncs vostè fa algun temps que no va al cinema, eh? Sí, sí, i l'últim cop que vaig anar, nena, em va passar un cas. Sí, expliqui'ns què li va passar. Hi havia una persona aquí a les fosques, al meu costat, que jo no la veia, i tenia aquí sobre, diguéssim, un bolso de xarol. Una bossa de xarol. I què? Hi va venir un altre, un d'aquests galtes, se li va posar a l'altra banda i al veure el xarol, què? Va començar a tocar-li una miqueta el genollet, una miqueta així l'espatlleta, una miqueta de copet. Sí, ja. Doncs així era un poc a vergonya, aquell senyor, no? Sí, però al cap d'un moment se va sentir una cleca, tac! Doncs li està molt bé per poca vergonya. Oi, va sortir amb el nas tot ensangrat, tot traient sang per tot arreu. Li està molt bé. Veig que la senyoreta del bolso de xarol se sabia defensar molt bé. No, no, és que no era un bolso de xarol, era un tricorni de guàrdia civil. Un disgust. Paten una escola. Ara, miri, parlant de pel·lícules, de debò, aviam si m'endevina aquesta. Ara em farà endevinar una pel·lícula? Anem a veure. Mira, nena, una noia amb el cabell tot tieso vol anar a la perruqueria que li facin la permanent. Ja. I es troba el perruquer que ja està tancant i fa així el perruquer que passa de tot, volguem dir, ja t'apanyaràs que jo no et faig de permanent. Ja. Títol de la pel·lícula? No ho sé. Ah, te rizas como puedas. Vinga, doctor. Apa, adéu, salut i pacetes i visca la màgia, punyeta. Adéu-siau. Adéu. És que avui estem tots encostipats aquí. Aquestes són els trossos que vostè ha tingut tota l'estona i que ha trencat. Jo ara vaig agafar un tros de plata i vaig embolicar els seus trossos aquí dintre. Tots right. Aquí. Així, ben embolicats. Right. Right. Els deixaré aquí davant de la taula durant tota l'estona. Ara simplement vaig agafar els meus polvos màgics, perquè els màgics, bé, me'ls he deixat, però és igual. Fent així amb l'aire i fent això, es provoca un aire màgic a la meva mà. Col·loco els seus trossos dintre de la meva mà. Aquí, ben apretats, ben right. Apretats. Atenció, res a la mà dreta, i veu aquell coco? Tiro tots els trossos en el coco. Normalment aquí és quan jo agafo la meva vareta màgica i faig el toc, però amb vostè he intentat fer màgia molt forta sense vareta màgica. Fixi's bé el que vaig a fer. Agafaré un coco. M'agradaria que d'alguna manera, doncs, veiés el coco i el pogués examinar. Mentre vostè es mira el coco, vaig agafar un martell. Ara li fotrem el... Uassa, l'aire! Bé. Easy does it, no? Sí, sí, sí. Tranquil, tranquil. Sí, sí, no es preocupi. Ara agafo el coco. OK. I vaig a trencar el coco. M'agradaria no esquitxar-lo, així és que no sé si pot ser o no pot ser. Gràcies. Ah. Estic trencant el coco, com pot veure. I ara, atenció, vaig a obrir el coco. A dintre del coco, què és el que està passant? Ha sortit un paper de plata. No sé què és ni el que no és. Així és que jo li obriré a vostè molt clarament, sense fer cap canvi ni sense fer cap cosa estranya. Simplement el que faré serà treure la plata. Intentaré anar el més ràpid possible perquè està molt enganxat. La meva màgia és tan forta que enganxo hasta el paper de plata. Ah, el vaig a treure tot, tot.
apareix, sembla ser, sembla, senyor Johnson, que és el dors d'una carta. Així, el trec tot, tots els trossos, i vaig a obrir, vaig obrir la carta. I la carta és exactament un 5 de trèvol, que li falta un tros, però un moment, m'agradaria, senyor Johnson, que em deixés el tros i em digués la veritat, no per ajudar-me ni perquè jo quedés bé, sinó l'autèntica veritat. És exactament el tros Fantástico. Que correspon... Fantàstico! Sí, és exactament el tros que correspon a la seva carta. Moltíssimes gràcies, senyor Johnson. Gràcies per haver vingut i espero que ni la fama ni l'alcalde li pugi a vostè al cap. Gràcies, Don Johnson, senyores i senyors. Gràcies. Everywhere crime in America, organized crime in America, terrible time in America. You forget I'm in America. Back to San Juan. I know a boat you can get on. Bye-bye. Everyone there will give big cheer. Hey! Everyone there will have moved here. Que fort, eh? Que fort, eh? És ben bé allò, eh? De fermalans i... Perquè això és quasi Amèrica. Gràcies, molt bona nit a tothom. Gràcies, molt amables. Ens veiem. Thank you. Alejo. Miau, miau. Tio, pap. Tatachín. Papum, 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 papara, papum, papum, papum. Això és massa, massa. Yuhu, piu, piu, mini pi. Papum, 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 papara, papum, papum, papum. Això és massa. Para, papum, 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 papara, papum, papum, papum. Remara que trum, mama. Papum, rapapa tendrum, papa. Papum. Para, para. Què? Capara, papum, papum, papum. Això és massa, massa. Para papum, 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 papara, papum, papum, papum. Alejo. Miau, miau. Tio, pap. Tatachín. Para papum, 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 papara, papum, papum, papum. Això és massa. Què? Massa. Yuhu. Piu, piu. Mini pi. I para papum, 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 papara, papum, papum, papum. Això és massa.